Tanta pressa. I les històries de les frases que són conegudes per tothom moltes vegades no són el que semblen. Hi havia un actor a Solsona que es deia Andreu. Jo no puc fer res. I era un home prou conegut a Solsona. Però en canvi a la resta del món era un actor d'aquests, diguem, molt conegut. I va fer un viatge a Escòcia. Us explico tot això perquè al final ve el perquè d'una frase que moltes vegades sentim a dir, però la fem i l'utilitzem sense saber qui té res. L'Andreu quan em va estar a Escòcia, Andreu de Solsona, quan va estar a Escòcia, estava content perquè tenia un dia de bars. Allà no coneixia ningú. El seu poble, clar, adéu, adéu-siau, tal, pum, ja sempre un cafè, un tirar, però allà no coneixia ningú. I era un actor. Va veure amb una parella. Hi havia una companyia de teatre molt famosa que representava una obra i que se'ls havia posat malalt al protagonista. I l'Andreu va dir: malament ho tinc amb l'anglès, però si no ho provo no sóc un home de Solsona. I llavors ell va dir: hi vaig. I va, i li van preguntar res, good morning, i adéu, demà vingui que farà l'hora. Ho havia aconseguit, no estava segur. Aquella nit la va passar la nit del lloc. Una nit d'aquelles que la passes molt malament, que no saps si estàs molt content o molt trist o molt nerviós, molt neguitós. I clar, l'endemà quan se'n va llevar, en comptes de llevar-se amb el peu esquerre, que sempre feia, en aquell hostal, amb la nit que havia passat, és comprensible, va agafar el peu dret i el va aixecar en compte de l'esquerra. I al posar a la terra, el dit petit, se li va ficar dins la dansa de l'original. I clar, al ficar-se dins la dansa de l'original no ho va fer crec, és un soroll molt més terrorífic, Quan tenia el dit, va pensar, hòstia, no s'havia trencat, hi ha molt de mal, però molt de mal. I havia d'anar a fer una prova en anglès a una companyia de teatre molt famosa. Què faig? I vaig. I va anar. Ja sabeu què passa? Us tomba al bull lloc, tothom us toca allà, tothom així. Tothom veu, us trepitja, està de verí santíssima, us trepitja tothom allà. 15 vegades el van trepitjar fins que no va arribar allà. L'home ja no era un home coix. No va coix de veritat, però un coix que no estava jugant ja a l'estona. Per això quan va veure aquella columna, hi va anar a pet. Una columna, de pet i va anar l'home. I es va repensar allà, diu, ja està preparat i tant. Ja podeu començar. Tots anaven amb... Tots anaven. Bé, Juli Cèsar, i ell havia de fer de Juli Cèsar. I que aquella escena, home, hi ha una escena relativament senzilla. Tots l'anaven apunyalant. Anaven apunyalant amb un derivet de peg, que no fan mal, i amb una mica de compte, m'entens? I te n'has escoltat tu, no, que no et toquin el peu. Clar, l'home avançar, d'aquesta me'n surto. A més, només haig de dir una frase. Quan vingui l'últim, haig de dir, tard o d'hora me les pagaràs. I ja està. Sí o no? I ens van arribar tots. I anaven a la dreta pega. Ni un li va trepitjar el dit petit. Però l'últim, sí. És per això que quan li va trepitjar el dit petit, li va dir, tu també, Brutus. I el tio va dir, hòstia, mira que no passa, tu només havia de dir una frase. I aquell home, aquell director de teatre tan famós, se li va acostar i aquest tio em mata. I no el va matar, no. Es va agenollar davant d'ell. Es va agenollar davant de l'Andreu de Solsona. I li va dir gràcies perquè vostè ha donat a la humanitat una frase que durarà anys. I a mi m'ha arreglat una obra de teatre com demà.